Què fas? Balles? Això que balles té milers d'anys d'història. Anem al teatre i veuràs. Els nostres avantpassats dansaven en grup, imitaven els moviments dels animals, potser per tindre sort amb la caça. Bé, no sabem com ballaven, no existien càmeres, però... Puja a l'escenari! Els egipcis ballaven als seus déus al voltant dels temples o dins dels palaus. Per als grecs, la dansa era fonamental en l'educació, com la poesia o la música. Van ser els primers que van ballar als edificis teatrals danses tràgiques, còmiques i satíriques. A l'edat mitjana estava molt mal vist ballar. Però la gent també ballava. Era molt popular ballar tots plegats en línia la tresca o en cercle i girant la carona. És divertida, Ara ens posem seriosos. Al Renaixement, pels salons i teatres cortesans de tota Europa, els nobles ballen en parella. Era un art molt reglat i complicat. Tenien la baixa dansa, molt lenta, i l'alta dansa, més ràpida. Pesa la falda, veritat, era la moda. Van arribar als 20 quilos. Fora faldes pesades, a volar amb el tutú i les sabates de ballet. Els nobles es van cansar de ballar i van preferir veure ballar professionals als teatres. Amb el ballet, els moviments es van fer més lleugers i aeris, però amb unes regles molt estrictes. És la dansa clàssica. Molts ballets, com el Llac dels Cignes, estan inspirats en contes populars. Les ballarines eren unes celebritats. Però algunes ballarines no volien ni tutú ni sabates, i inspirades en cultures passades o orientals, van començar a ballar descalces i soles. És l'inici de la dansa moderna al segle XX. Les regles clàssiques es qüestionen, fins i tot es balla sense música. Ara la dansa naix de l'interior del ballarí, i alguns es fan coreògrafs per expressar la seva visió del món. Hi ha danses abstractes i altres preocupades per les injustícies socials. Es barregen amb diferents disciplines artístiques i amb la tecnologia. Avui, amb la dansa contemporània, hi ha tantes danses com ballarins. S'improvisa i alguns professionals ballen en col·legis o fan dansa inclusiva. Fins i tot al carrer, la dansa és una barreja de tot el que s'ha ballat abans al món. Vaja, ara que ho saps, balles genial! Bravo!